L'snowboard. L'snowboard és un esport d'alta muntanya. Només es pot practicar amb la taula llarga, amb el casc i amb les ulleres. L'snowboard es desenvolupa sobre la neu utilitzant el pendent de la muntanya. Aquest esport només es pot practicar amb la taula. Teniu alguna pregunta? La taula com es diu? La taula snowboard. Es diu snowboard, la taula? Sí. I així. I també se pot en la neu? Sí. Lenia? Què? Si no portes el casc, també se pot practicar. Si no Amb el portes casc. Amb el casc. Perquè si no et pots fer molt de mal. Joel? Que amb lo clar l'snowboard pot anar? Sí. Sí que pot. És que a Sort hi havia dos homes que anaven amb el snowboard i no podien. Alguna pregunta més?